La mediació és un mètode de resolució de conflictes que pot evitar passar pels jutjats. Hi poden arribar conflictes veïnals, empresarials o familiars, com per exemple règim de visites, herències o pensió per aliments. Resoldre un conflicte mitjançant la mediació és més ràpid, econòmic i té menys cost emocional que anar a judici. Més de la meitat de les mediacions acaben amb un acord satisfactori. Aquest any, el Centre de Mediació ha iniciat prop de 3.000 mediacions, un 5% més que l'any 2020. Més informació a justicia.gencat.cat.